l'aeroport de Dublín, a punt d'agafar l'avió per anar cap a Barcelona. Bueno, per anar cap a Madrid, perquè fem escala a Madrid i després anem a Barcelona. I res, i que començarà aquest cap de setmana de la mitja marató de Barcelona. Algun pot segon vol. Madrid-Barcelona. Barcelona. Bon dia pel dematí. Avui som divendres i estem a la Costa Brava i un dia molt carregat de recados. Són les 9:40 i jo des de les 6 i pico que ja estic desperta. He anat a l'hospital a fer anàlisis, he esmorzat amb el meu pare, ara he vingut a casa, m'he canviat, ara a les 10 tinc hora a l'estètica, després aniré al gimnàs. Estava dormint. I res, un dia molt carregat de coses, com sempre que venim aquí. Així que demà segurament ja serà un dia més chill. Mañana a Barcelona. Quin solet que fa. I sí, tinc el cabell molt més maco aquí que allà. Ui! Adiós. I ja tinc la càmera nova, però no hi ha SD, targeta SD, i ja si avui em puc. Sí, entre tots aquests recados, totes les coses que he de fer, ja ens he trobat un moment per comprar una targeta SD. Però és molt guapa, és brutal. Tinc ganes d'estrenar-la.
dissabte estem a punt d'anar a dinar i anar-nos-en ja cap a Barcelona i anem d'estreno de càmera. Espaguetis en aquesta casa, crec. Espaguetis bullir. Ja no fas ni dir. Mira que m'agraden, llegums que m'agraden. I tu? Jo tampoc. Ja estem a Barcelona a punt de buscar el dorsal. Són les 7:20 i tanquen a les 8, o sigui que som els últims. Que raro. Vale. Mar? Sí. Per sortir a les 7:30 de casa, agafar un taxi, baixar cap a Arc de Triomf, deixar les bosses, deixar la roba, la sudadera, i a les 9:10 és la nostra sortida i ja està, i a correr, i a correr. Voleu els ulls? Bon dia! Ja ha arribat el dia! Crac! On està l'altre crac? Remanxo! Què passa? Digues bon dia! Bon dia! Guapo! Precioso! Ja estem a punt per sortir. Fa una mica de fred i per això no m'atrec el jersei encara, però queden 20 minuts. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Amb tranquil·litat i anar fent. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. Get on board. 15 kilómetros. Últims 2 quilòmetres.
Acabó que se va. Mama, sensacions? Uau, molt guai, molt guai. Sí, molt guai. Molt guai. I tu, Ramonxo? Què? T'ha agradat? T'has passat bé? Molt, m'ha encantat. L'he gaudit moltíssim. Bueno, doncs ja s'acaba això. Demà tornem cap a Irlanda molt aviat al matí, a les 6 surt l'avió. I per tant avui ja poca cosa més. Anem cap a casa, a descansar, a dormir. I demà al matí, molt aviat al matí, ens anirem cap a l'aeroport. D'aquí un rato. I bueno, ha sigut una experiència brutal, ens ho hem passat superbé, ha sigut una carrera super xula, la veritat. El recorregut, una passada pel mig dels carrers de Barcelona, molta animació, molta música, molta gent animant, ha sigut superguai. A més ens hem tret aquesta pressió de fer temps, hem sortit super tranquils a disfrutar-la, hem corregut tots tres quasi tota la cursa, menys al final, que en Ramon s'ha avançat una mica, i ens ho hem passat superbé. Així que crec que aquí s'acabarà aquest vlog. Si us ha agradat, feu un comentari amb un cor de color blau i fins la pròxima! Adiós!